Don Canino us ofereix el programa especial de la Diada dels Tres Tombs. Avui Sant Cugat ha canviat els cotxes pels carruatges de cavalls. Ja ho estan veient, la ciutat recupera avui el seu passat més rural. Estem aquí a la Rua dels Tres Tombs de la festivitat de Sant Antoni Abat. Just al nostre costat acaben de passar els banderers d'enguany, la hípica Sant Cugat. Oh,
bé, doncs, ens aguanta el temps per poder estar aquí junts. Aquesta, si demanem al Senyor, precisament que cantant-nos que es beneixi. Potser avui no beneirem tants animals de treball com antigament, i que nosaltres, els vostres servents, amb l'ajut dels dons de la terra, que aquest és el moment en què mossèn està beneint tots els carruatges de cavalls que estan passant per aquesta rua Tres Tombs, també totes aquestes persones que s'han acostat amb els seus animals domèstics per tal de rebre aquesta aigua beneïda. Estem amb la Paz i el seu animalet, com es diu? Chispas. Chispas, és un hàmster. Has portat a beneir el teu hàmster, Paz? Sí. Sí? És la primera vegada que el portaves? És la primera vegada que el portaves o ja havies venit altres vegades? La primera vegada. Doncs el Juan i la Mari han portat, diguéssim, tota la família aquí a beneir. Sí, falta el gat. Falta el gat? Bueno, encara hi ha un més. I 8 tortugues més. 8 tortugues més. Llavors l'heu portat una representació, no? Sí, cada any. Exacte. Tu cada any a beneir els animals, us agrada venir i participar dels festors. Sí, tradició de poble, pues.
Estic aquí amb l'Anna, que ha portat el seu conill a Benahí. Com es diu el conill? Ibi. Ibi, és la primera vegada que el portes? No, el segon any. És el segon any. T'agrada participar, no suposo, de la sí, roda dels tristons? Sí, sí, sí. Tots m'acompanyen els banderers d'enguany a l'EIPI que s'han cugat, concretament la seva responsable, la Laura Durbà, que la tenim aquí pujada al cavall. Com ha estat això, Laura, de ser els banderers d'enguany? Bé, molt bé, molta il·lusió ens ha fet i la veritat que molt, ens ho hem passat molt bé i molt bé. Ha anat bé la rua, suposo, no? Ha anat bé la rua, suposo, no? Sí, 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 ha anat molt bé. Una experiència, suposo, no? S'ha d'anar al capdavant d'aquesta rua de Tastoms, que d'altra banda també té molta tradició, molta trajectòria aquí a Sant Cugat. Sí, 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 la veritat que sí, fa molta il·lusió portar la bandera, és un gran reconeixement i molt bé. D'alguna manera, per què Hípica Sant Cugat s'ha guanyat aquest reconeixement de ser banderer dels Tastoms? Bueno, això realment no ho sé, però és una hípica que col·laborem molt amb l'Ajuntament, amb les tradicions del poble i estem molt vinculats amb tot això. Enhorabona i que vagi molt bé el que resta de festa. Moltíssimes gràcies. Oh, we are right on a horseback trip
Friend, I'm an outdoor kind of man. Sí, jo crec que és una festivitat molt nostra, una festivitat doncs, que fa molts anys que celebrem i crec que cada any rep més interès per part doncs, dels veïns i veïnes de la ciutat. Crec que també és una manera que els infants puguin veure doncs, aquests animals que treballaven abans en el camp. La nostra vila era una vila agrícola, rural, i per tant era habitual tenir o veure animals aquí al poble. Avui tenim les hípiques que conserven potser doncs, aquesta cultura de proximitat doncs, amb els animals, amb els cavalls, però realment la festa és una oportunitat i així ho mostren i ho mostren també aquests carros impressionants i bonics que venen a celebrar Sant Antoni.